El Víter que més vegades diu tauleta per segon. Tauleta, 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 tauleta... Millor no. El Víter que més ràpid corre sense moure's del lloc. Ai! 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 Tampoc! Això és supercomplicat. Ja esteu així? Perdoneu, és que estic buscant un rècord Guinness per a batre, perquè en el rànquing d'avui veurem els rècords Guinness més al·lucinants del món! A veure si agafa idees. Comencem pel número 5. Vittorio Innocenta, que als seus 68 anys es va passejar en bicicleta pel fons del mar a una profunditat de 66,5 metres i per tal de no surar es va posar un pes de 35 quilos. Ma què cosa? Oh no, i ara què? Viatgem fins al Japó per a conèixer el número 4 del nostre rànquing, Kenichi Ito, l'únic atleta capaç de córrer 100 metres llisos en 18,58 segons. Sí, és cert que Usain Bolt té el rècord mundial d'eixa distància en 9,58 segons, però és que Kenichi va córrer a 4 potes! Uf, pel dit índex! En el número 3, un rècord molt proper, la paella més gran del món! La paella valenciana, que va cuinar Antonio Galvis amb 6.000 quilos d'arròs per a donar de menjar 100.000 persones! Ei, que ens furten la paella! Al lladre! Continuem amb el número 2, Kevin Fast, un home capaç d'arrossegar un camió de bombers de quasi 58.000 quilos al llarg de 30 metres. Veges tu, els escarabats piloters arrosseguem 1.141 vegades el nostre pes i no anem per ahí presumint. I en el número 1, el guanyador absolut és Melvin Booth, amb les ungles més llargues del món. Les 10 juntes mesuren més de 9 metres. I això que les ungles creixen només 3 mil·límetres al mes. Sabeu per què he deixat este rècord per al final? Perquè pense batre'l! Amb les ungles dels peus. Mireu! Bé, un poc de paciència.